Bueno, doncs evidentment l'objectiu assolit de les fases, o sigui que podria dir que l'evolució ha sigut molt bona, però bueno, sí que és veritat que al final ha sigut una temporada molt atípica, no? Ja comences amb dubtes de l'agost, si la pretemporada, si podrem jugar, si no, i al final bueno, ja t'hi fiques allà, comença la Lliga, realment ja pues, tot va realment molt rodat i bueno, doncs, al final sí que és veritat que ha sigut pues, mesos molt complicats, de que uníem molts partits per positius i de més, però bueno, jo crec que al final aquí hem arribat i realment pues, això, no? Objectiu assolit. Bueno, doncs jo crec que al final hem estat realment molt sèries en el dia a dia, o sigui, des del primer moment que ja sabíem que competíem, bueno, ens vam ficar al mono de trabajo, no? Jo crec que hem acumulat molts entrenos, moltes setmanes de realment sessions molt intenses i realment molt exigents entre nosaltres, i això doncs, ens ha permès al final arribar a un nivell tant en atac com en defensa als partits que realment jo crec que podem estar molt contentes. Bueno, possibilitats d'ascens, començaré pel final. Evidentment no som un equip dels favorits com per pujar, però sempre ho diem, no? Que al final a unes fases tot pot passar, a un partit poden passar 1000 coses, pots tenir un mal dia i de més, i al final doncs això, no? L'equip està amb moltíssimes ganes, per moltes de nosaltres serà la primera fase d'ascens a Lliga 1, o sigui que amb moltíssimes ganes de gaudir-ho al màxim. Bueno, tal com està la Lliga femenina, et diria que no, perquè a més també nosaltres som una plantilla que cap de nosaltres es dedica realment professionalment a això, compaginem moltíssimes altres coses i al final per aquesta categoria jo crec que has de tenir mínim algú que t'aporti una experiència real a Lliga femenina.